Vaig trencar relacions. Jo, i li dic sincerament, no em tornaria a liar mai més amb el senyor Gaspar, però també he de dir que el senyor Gaspar, quan vaig estar amb ell, em va respectar amb el meu càrrec, amb el que feia, etc. I també a mi em va servir per aprendre moltes coses, no? És cert que després, home, no ens vàrem entendre, i com que ja portàvem temps que no ens enteníem, ja vaig tenir que dir que plegava i que difícilment em podia entendre amb ell en el futur, i per tant que ja se n'oblidés de mi. I tornar-se a presentar és algo que li ha entrat del cap o encara se'l rumia? Jo, en aquests moments, com pot veure, i abans fa un moment parlàvem de l'empresa i de nous projectes i de noves coses, home, jo ara ja, diguem, he aparcat absolutament el tema del Barcelona i m'he centrat absolutament en el tema del meu grup d'empreses, no? Hi va haver una època del 97 al 2000 i del 2000 fins que vaig plegar del Barcelona que sí que vaig dedicar una part petita del meu temps al tema del Barcelona. Però això, avui per avui ho tinc, no hi dedico ni diria ni un 5%. Vull dir, evidentment segueixo el Barça, vaig al camp, ho segueixo per televisió, els programes esportius, llegeixo la premsa esportiva, però he aparcat absolutament el tema del Barcelona en aquests moments. Si el dia de demà tinc temps i algú m'ho torna a plantejar, m'ho tornaré a reconsiderar, però ara ni em balla pel cap tan sols. I la relació amb el senyor Laporta és bona? Amb el senyor Laporta hi va haver una gran relació, ja dic que ell va ser dels entretants que va demanar que em presentés i vaig tenir moltes relacions amb ell. A mi em va fallar el senyor Laporta l'any 2000, quan ja li vaig demanar que vingués amb mi a les eleccions, em va dir que no, perquè jo m'havia compromès amb ell i ell amb mi, però bueno, cadascú sap el per què fa les coses. A partir d'aquell moment hi va haver un cert trencament, es van retrobar durant un temps, però jo avui per avui podríem dir que les relacions amb el senyor Laporta pràcticament no existeixen. Jo diria que no, per mi la forma en què porta el Barcelona no és la que a mi m'agradaria que es portés, per molt que el Barcelona guanyi títols i tingui resultats, però ja parlo de la forma especial d'ell de gestionar l'entitat. Però el Barça segueix sent més que un club. El Barça segueix sent més que un club, però amb el ben entès del que significa pels barcelonistes, i pels barcelonistes el que significa és, per mi, dues coses importants. Una, un club històric que ha significat molt per Catalunya i que en aquests moments, tot i que Catalunya està en una altra posició i potser la batalla, diguem, política, més que el Barcelona l'han de lliurar els propis polítics, però sí que significa també una demostració més de l'esperit i del català i per tant una forma que els catalans puguin demostrar que són algú en el món i tal, però i sobretot també és un més que un club perquè el seu compromís que té amb la societat, tant amb aspectes socials com també amb altres aspectes esportius que són més enllà del futbol, com pot ser les altres disciplines esportives que hi ha al Futbol Club Barcelona. De vostè, senyor Castell, els que le coneixen diuen que a més de ser un apassionado del deporte, també ho és del dia a dia. Del dia a dia? Del dia a dia. Es cuida molt del dia a dia, del que està passant. Bueno, sí, jo segueixo evidentment del dia a dia, doncs, tant l'esport com la política com l'economia, perquè quan una persona té responsabilitats en una empresa que darrere seu té els centenars de treballadors que té, doncs ha d'estar seguint-ho i inclús relacionant-se moltes vegades amb aquestes persones del dia a dia que vostè diu, no? Segurament que quan venia cap a Santa Coloma pensava que li preguntaria no sé què que no li he preguntat, però ara vostè té la possibilitat aquí a la seva càmera per dir allò que jo no li he preguntat i que vostè volia explicar. Jo li agraeixo molt que hi hagi estat amb nosaltres, senyor Castell, i fins a la propera. Bona nit. Moltes gràcies i bona nit. Bé, doncs ja que em donen aquesta oportunitat, el senyor Justo Molinero, doncs jo el que voldria dir és ell m'ha presentat en aquesta entrevista com un triomfador i jo voldria reiterar amb el missatge que acabo de donar de que triomfadors són tots vostès en la mesura que facin la seva feina bé. Al nostre país, lògicament, hi ha d'haver persones que facin empresa, persones que treballen en l'empresa, persones que dirigeixen diferents departaments, persones autònomes, persones que portin la casa, com les pròpies mestresses de casa, i estudiants que treballin per un futur, perquè realment en el futur puguin ser també gent que tiri del país, amb els diferents oficis que hi puguin haver en aquest país. Per tant, jo els dic sincerament que el secret de tot el que els acabo de dir no és res especial. Aquí no hi ha, almenys ho dic per experiència pròpia, ningú m'ha favorit expressament, ningú m'ha ajudat econòmicament en res. Jo vaig començar amb una família senzilla i normal com molts de vostès i vaig estudiar una carrera i a la final he fet una feina que realment ha donat un resultat. Per tant, jo els animaria a tots vostès a que, sobretot, exerceixin la responsabilitat que vostès tenen en ser ciutadans d'aquest país, que treballin per aquest país i fent les coses bé, cadascú de nosaltres podem aconseguir fer un país molt important.
independentment de les opinions polítiques, de les opinions socials que estigui de forma de portar el país, però jo penso que el país al final es tira endavant d'aquesta manera. Jo aquests dies mateix sentia a diferents polítics parlar del país, del nombre d'aturats, del nombre de gent ocupada, etc. Escolti'm, evidentment, els polítics són molt importants i ens ajuden molt a tirar endavant el país, a les seves idees, al seu suport, però quan parlem de nombre de treballadors som tots vostès que els fan, aquests nombres de treballadors. Els empresaris, que a vegades no es tenen molt en compte, o els executius, o els responsables d'empreses, doncs fent empresa i fent país i, per tant, creant llocs de treball, i, per suposat, l'administració pública i els polítics ajudant i donant suport a tot això. I, sobretot, fan país també, i dic, cadascú de vostès fent la seva feina ben feta. Per tant, jo els animo simplement que, ja dic, l'èxit el puguin tenir tots vostès, no solament s'aconsegueix fer una gran empresa, sinó amb el treball ben fet del dia a dia. Res més. I gràcies i bona nit.